El govern francès promet mesures urgents per abaixar els impostos i retallar la despesa pública. Ho ha anunciat el primer ministre del país, Édouard Philippe, en el gran debat nacional promogut pel president Emmanuel Macron. És una resposta a les demandes fetes pels armilles grogues en les protestes que fan al carrer des del mes de novembre. Les mesures concretes les donarà a conèixer Macron a mitjan mes d'abril. També han promès altres canvis, com l'adopció urgent de mesures contra l'escalfament climàtic. Des événements météorologiques plus fréquents